Bé, repeteixo les gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Bé, comencem directament. Començo fent una afirmació que pot sonar molt tocant i herètica. Tota obra d'art és la combinació d'un nombre finit d'elements discrets. Què vol dir això? Només vol dir que, per exemple, si tu agafes una pintura de 2 metres per 2 metres, per exemple, i consideres petits quadradets d'un mil·límetre quadrat, píxels, divideixes la superfície de la pintura en petits píxels, te'n surten 70.000 bilions, per exemple, cada un dels píxels els hi pots assignar un número enter des de 0 fins a 65 milions, que són el número de colors que, per exemple, poden manipular algunes aplicacions informàtiques, i és més que el número de colors que pot distingir l'ull humà, per tant, amb això en fas prou. I, per tant, aquesta pintura queda codificada com una seqüència immensament llarga, de longitud 70.000 bilions, de números enters entre 0 i 65 milions. Aplicant aquesta convenció, cada un dels números, reinterpretant-lo com a color, recuperes la pintura. Amb la literatura potser és encara més clar, associant a cada lletra i a cada signe de puntuació un número enter, entre 0 i el 255, per exemple. Doncs bé, totes les obres imaginables de longitud finita a la literatura que s'hagin produït i totes les que es produiran corresponen a una llarga seqüència de nombres enters, també. I amb la música també és molt clar, això. Pots assignar un número enter a cada una de les 12 notes de l'escala, o en fi, un número finit de notes, en tot cas. Pots assignar a tots els paràmetres que conformen la melodia un número, i per tant, al capdavall, tota obra d'art és una seqüència finita de nombres enters. Amb això no pretenc dir res més. Sí que hi ha músics i tal, no pretenc reduir la inspiració i la creativitat artística a la matemàtica, perquè no té res a veure una cosa amb l'altra. Simplement estem aplicant un canvi de llenguatge. Notes, colors, paraules, números. Tot es pot fer una bijecció, com diuen els matemàtics. Llavors, el nostre objectiu, molt poc ambiciós, és construir un compositor musical automàtic. Què vol dir això? Una aplicació informàtica que s'ha acabat batejant amb el nom de Peccatamundi i que volem que generi automàticament melodies amb un cert valor estètic. Això ja és problemàtic. Què vol dir el valor artístic, el valor estètic? Però, a veure, algunes característiques sí que les hauria de tenir. Per exemple, melodies que no siguin dissonants. Està molt clar el concepte de dissonància des del punt de vista físic, que no soni malament. El 99% de les persones es posarien d'acord amb quan un parell de notes estan dissonant, diguem-ho així. Que siguin melodies prou repetitives per poder ser enteses per un públic ampli i general, i apreses. O sigui, que al cap d'un número determinat d'audicions puguis xiular la melodia, recordar-la, repetir-la. I d'altra banda, que siguin prou no repetitives perquè puguin continuar resultant atractives després de moltes audicions. Trobar un punt mig és complicat. Llavors, per què hem fet això? No ho sé, per jugar. És a dir, ens vam proposar construir una aplicació informàtica que, donant-li un valor d'entrada, un número qualsevol que tu triguis a l'atzar, per exemple, t'acabi produint una melodia entre 2 i 3 minuts de llargada que soni bé, o sigui, que tingui un cert interès. D'aquí un moment explicaré, de fet, no és que ens ho proposéssim perquè sí, això està inclòs dintre d'un projecte més gran i en parlaré d'aquí uns moments. Hi ha precedents d'això, n'hi ha molts de precedents, i ara està molt de moda. Hi ha màquines i mecanismes i programes d'ordinador que són compositors automàtics. Un dels primers mecanismes és aquest Musicalisches Wulperspiel de Mozart. S'atribueix a Mozart, però segurament diuen que potser no és d'ell. És un llibre que conté unes taules numèriques. Llavors, és un joc. El participant, vas passant pàgina, cada vegada tires un parell de daus, tires 16 vegades, i segons el resultat del llançament, tries una fila i una columna de les taules que et vas trobant, a mesura que passes pàgina en el llibre. Amb això construeixes un vals. És a dir, Mozart va escriure de manera molt intel·ligent i ben pensada acords, notes, etc., que totes les possibles combinacions, que arriben a ser 11 elevat a 14, que són moltes, totes acabin produint un vals. Que d'altra banda és una música fàcilment és comercial, és a dir, és una música que és fàcilment
xiulable, ballable, etc. Es va fer una, com a curiositat, a l'any 59, el primer, era l'època en què es començava a construir els ordinadors digitals, els primers ordinadors, diguéssim, electrònics. El primer que va haver a Escòcia, a una universitat, aquells ordinadors que ocupaven tres pisos d'un edifici, això l'any 59, es va fer, es va automatitzar aquest joc i utilitzant aquest sistema de Mozart es va fer una gravació, un disc en vinil, amb valsos de Mozart composats automàticament a partir d'aquest sistema. L'ordinador es deia Solidac. Hi ha un altre mecanisme, per exemple, n'hi ha diversos, aquests només són tres exemples. El Cavall Acousticon, d'un compositor holandès que l'any 1822 va inventar una mena de màquina, un orgue de tubs, de vent, i inserint unes targetes perforades, això ja dona idea una mica de la informàtica, no? Perforades, posant els forats a un lloc o a un altre, permetia compondre fins a 214 milions de valsos, un altre cop, valsos diferents. En l'actualitat, per exemple, una cosa que es fa, és graciós això, no deixa de ser un altre joc. S'analitzen les melodies de Chopin, totes les que va compondre, es fa una estadística, i amb aquesta estadística se sap que donada una nota, per exemple, el do, en una de les melodies de Chopin, la probabilitat que la següent nota sigui un do és del 14%. La probabilitat de que la següent nota, seguint el do, sigui un re o un do sostingut, és del 12%. Fas les probabilitats de cada nota que segueixi a una nota donada. Això permet construir una cadena de Markov, que es diu, un llenguatge matemàtic, i bé, el que pots fer és dir-li a un ordinador que compongui melodies, triant números a l'atzar, però no exactament a l'atzar, sinó seguint aquestes probabilitats. Les obtingudes analitzant les melodies de Chopin. Quin és el resultat? Bé, s'obtenen melodies que sonen a Chopin. Fins i tot poden enredar una persona que tingui coneixements musicals. Això sona a Chopin. És simplement perquè bé, la manera de compondre ve molt determinada per cada persona, cada estil musical també, però cada persona. Prens opcions personals i el que fas és una distribució de probabilitats de les notes que van sortint a la melodia. Bueno, per tant, nosaltres quan ens vam enfrontar a construir una aplicació que faci això, vam haver de pensar com triem les notes d'una melodia. Si ho penses, se t'acuden d'entrada dues idees. Les més bàsiques, hi ha dos extrems. Totalment a l'atzar. Dius, per simplificar, suposaré que hi ha 10 notes, numerades del 0, 10 notes numerades del 0 al 9, per exemple. Doncs tires un dau de 10 cares, és a dir, fas una distribució uniforme de probabilitats i vas triant números a l'atzar entre el 0 i el 9. Aquest és un exemple de seqüència obtinguda així, realment obtinguda, diguem, llançant un dau de 10 cares i anotant el resultat. 1, 7, 9, 0, 4, 2, totalment a l'atzar. No descobrireu cap patró, no descobrireu res aquí. Anem a escoltar com sona això. Aquesta melodia, el primer experiment que vam fer amb l'ordinador, vam reinterpretar aquests números. Estic simplificant perquè també hi ha la durada de la nota i tal, però pensem que és simplement l'altura de la nota, el valor de la nota, no rítmic sinó melòdic, i com es toca això en piano, per exemple. Això ho vam fer, si fem l'experiment, sona d'aquesta manera. Es diu melodia atzarosa, tenim aquí un arxiu, anem a escoltar-lo. Precisament una melodia fàcilment aprehensible per l'oient, costa, no té esquemes, no té repeticions, no té, en fi. Te'n pots anar a l'altra banda, i dir vaig a generar notes gens a l'atzar. Per exemple, triant patrons repetitius i previsibles d'una base de dades de patrons, per exemple. Aquí teniu una seqüència generada d'aquesta manera. Fins i tot quan la llegeixo, 1-7-5-6, 1-7-5-6, 1-7-5-6, 8-8-8, és absolutament musical, avorrida, i què sona? Com sona això? Com sona una melodia d'aquest tipus? Bé,
Què obtenim? Una melodia fàcil, infantil, de caràcter infantil, no? Llavors, que nosaltres volíem no anar ni un extrem ni l'altre. Llavors vam pensar, abans de dir què és el que vam fer, una altra afirmació d'aquestes, però aquesta hi estaríem tots d'acord. Tota bona peça musical ha de ser una combinació de pautes predictibles, però també d'elements de sorpresa. Per tant, a nivell matemàtic, penses, com puc identificar jo les seqüències de números enters que tindran interès un cop siguin escoltades? No? O sigui, a nivell matemàtic, com puc identificar abans d'escoltar la melodia com són aquestes seqüències? No? Si ens quedem en el món lleig i abstracte i dels números, com visualment dius, això sonarà bé, això no, això és repetitiu, això... O, si vols fer una pregunta més espectacular, hi ha regles que governen la creativitat humana? Esperem que no, eh? Esperem que no, però nosaltres volíem jugar una mica amb això. Llavors, fem un petit parèntesi una mica més matemàtic, però breu i passaré molt per sobre. Nosaltres hem utilitzat per triar les notes en aquesta aplicació informàtica, l'hem fet a través d'una aplicació, una funció matemàtica, que és un simple polinomi de grau 2, 4 per x menys 4 per x quadrat, és una formuleta que conté una variable en la x, un polinomi de grau 2, s'anomena en el món de la matemàtica aplicada aplicació logística, per motius que ara no hi entrarem, i té una curiosa propietat, curiosa. Si tu avalues aquesta funció en un número que estigui entre 0 i 1, o sigui 0, i decimals, és a dir, substitueixes la x per un número que tingui la forma 0,428, el que sigui, entre 0 i 1, i substitueixes i calcules, el resultat que produirà també és un número entre 0 i 1, un altre número entre 0 i 1. Per tant, aquesta funció, els matemàtics diuen que aplica l'espai 0,1 en el mateix espai, en l'espai 0,1. Surt de l'espai 0,1, l'interval 0,1, de números que estan entre 0 i 1, i el resultat que produeix va parar en el mateix espai, no et surts de l'espai. Això defineix el que s'anomena un sistema dinàmic discret i resulta que aquesta aplicació és la més senzilla que exhibeix un fenomen que molt important des dels anys 70 i que té moltes implicacions en la ciència i en la cultura, i tal, que és el caos. Que tampoc hi entrarem gaire, després en parlarem una mica, però és una aplicació caòtica. Independentment, ara veurem què implica que sigui caòtic. Nosaltres volíem agafar una aplicació que fos caòtica. Però ara us preguntareu, però a veure, estàs parlant de números entre 0 i 1, 0, llavors què té a veure això amb les seqüències de números enters, amb les notes i amb els acords i tot això? A veure, abans explico que ja que això, quan agafo un número entre 0 i 1, produeix com a resultat un altre número entre 0 i 1, pots agafar aquest número produït i tornar-lo a entrar a la fórmula. Tornar a calcular-la i tens un altre número entre 0 i 1. Fer això, aplicar successivament la funció, els punts que vas obtenint, sempre són punts entre 0 i 1, s'anomena calcular l'òrbita del punt. Aquí hi ha un exemple. Si comences amb el número 0,6433, s'anomena la llavor inicial, calcules la funció i et produeix el 0,9178. Agafes aquest 0,9178, el tornes a introduir a la x, substitueixes, calcules, 4x menys 4x quadrat, i et dona com a resultat 0,3018. I vas obtenint punts, vas saltant, si tu ho pintes, a la barra acabar tots els números entre 0 i 1, vas marcant creuetes, i això poden passar moltes coses. Pot anar emplenant, pots viatjar erràticament, quan portes milers de punts et sembla que vas omplint tot l'interval, pots arribar, a vegades passa, a un punt que ja t'havia sortit abans. Això es diu una òrbita periòdica. Tornes a recuperar un punt i no surts ja mai d'aquesta òrbita. En fi, pots veure com els punts s'acumulen, 0,999, per exemple, s'acumulen a l'extrem o un punt del mig. Poden passar diversos comportaments. Llavors, com podem triar notes? Nosaltres vam pensar que, després explicaré per què, ara ho explico, perquè això és una bona eina per triar notes. D'acord que produeix números entre 0 i 1, tots tenen el format 0, però, per exemple, si tu t'interessa, en el nostre programa, el que passa en el nostre programa, és que se li demana a l'usuari que entri un número enter, de fet. A dintre de la memòria de l'ordinador, aquest número enter ràpidament es transforma en un número decimal, 0, el número que està entre 0 i 1. Aquesta és la llavor de tota la melodia. Això es queda a la memòria. I el programa comença tot el seu procés de generar la melodia. Cada cop que el programa necessita, per exemple, aquí tenim un exemple, triar
jo què sé, 6 notes seguides, que per simplificar, suposem que són números com abans, entre el 0 i el, números enters, entre 0 i 9, el que fa és això, aplicar 6 vegades, anar calculant 6 iterats d'aquesta òrbita, 0,6433, 0,9178, 0,3, i quedar-se, per exemple, amb el primer decimal, el número que trobes després de la coma. De manera que, per exemple, si necessita el programa triar 6 notes, aquí ens sortirien les notes 6, 9, 3, 8, 5, 9. Bé, en principi és una manera com una altra. Podries llançar un dau, fer un procés a l'atzar, o podries fer-ho d'aquesta manera, per exemple. Per què vam triar de fer-ho d'aquesta manera? Perquè sabíem, se sap, que les seqüències de números enters obtingudes mitjançant funcions caòtiques són molt curioses. No segueixen una distribució gens uniforme. Per exemple, aquí tenim un exemple. Aquest exemple ha estat obtingut amb la nostra aplicació logística. No recordo amb quina llavor podria haver posat aquí. Parlo d'anar iterant i quedar-te amb el primer decimal, per exemple. Doncs els decimals que et surten són els 5, 9, 0, 0, 1, 6, 9, 2, 7, 7, 7. Bé. Això, només observant això, ja es veu que això no ha estat obtingut llançant un dau de 10 cares. Això no és purament uniforme, no és una distribució uniforme. Quan tu llences un dau de 10 cares, totalment a l'atzar, i fas tantes observacions, home, algun 3 o algun 4 et surt tard o d'hora. Aquí no n'hi ha cap de 3 i 4, per exemple. Molt difícilment obtindràs 3 7 seguits. És molta sort. Pot passar, però molt poca probabilitat. Aquí teniu un 7, 7, 7. Jo què sé, aquí observes ràpidament que hi ha números com el 0, el 5 i el 9 que són molt preeminents, surten molt. És un sistema dinàmic que té tendència a xucla. El 5, el 9 i el 0 xuclen bastant, per exemple, tal qual l'he presentat abans. Passen coses. Doncs això és precisament una de les propietats del caos, conseqüència del caos. Una seqüència d'enters generada mitjançant una funció caòtica té un comportament erràtic i impredictible. Està a mig camí entre l'atzar total i l'ordre total. No? És pitjor que l'atzar. S'alternen regions d'ordre, repeticions cícliques, per exemple, no seria estrany que aquesta seqüència, si la continues, t'apareguin 15 sets seguits, 7, 7, 7, 7, per exemple, i després es torni a desmelenar i faci altres coses. I apareixen regions aleatòries, que no segueixen cap patró aparent. És una mica... El caos és molt pitjor que l'atzar total. O sigui, la gent té tendència a pensar que el pitjor que pot passar a un sistema físic o matemàtic és que sigui totalment aleatori. No, perquè de l'aleatorietat total encara pots dir coses. Pots fer estadística. Pots dir, bueno, de cada 10 llançaments en sortirà un 3, almenys alguna vegada. Un 1%, un 10% de les vegades en sortirà. Cada número em sortirà un 10% de les vegades, aproximadament. Quan llences un 10 realment aleatori. Ja pots dir coses. Però és que amb el caos no pots dir ni això. És totalment impredictible. Llavors vam pensar, ostres, la música ha de ser una cosa mig camí entre l'atzar, tot això, aquest discurs que he fet fa una estona, de que una bona melodia ha de contenir alguns patrons, però tampoc no massa predictibles, elements de sorpresa. Vam pensar a veure si això ens podria anar bé. Ara obro un parèntesi d'un minut, el tancaré, no té massa a veure. Hi ha una altra propietat del caos. Ara tot seguit passarem a escoltar una melodia, la primera que vam obtenir nosaltres, que ens va fer plorar pràcticament quan vam veure que funcionava la idea. Vam obtenir una melodia que vosaltres jutjareu en comparació amb les dues que hem sentit abans, no? Com sona el caos, no? Quin tipus de melodia genera. Abans deixeu-me dir que estàvem doblement interessats en triar aquesta aplicació caòtica, perquè hi ha una altra característica, una altra propietat, potser la més famosa del caos, que és la dependència sensible a condicions inicials. Allò que si una papallona bat les seves ales a Pequín, pot desencadenar una tempesta a Nova York. Els efectes s'amplifiquen. Això és ve a dir que quan tu en un sistema caòtic li entres dos números molt propers, que varien tan sols en un decimal, hi hagi un petit error, i comences a iterar, fas òrbites, i mires el comportament del sistema en un cas i en l'altre al cap d'una estona, difereixen totalment. Petits errors d'entrada produeixen, es van amplificant i produeixen resultats molt diferents. Llavors, per exemple, com que les equacions diferencials que governen
el temps, la meteorologia, són caòtiques, desgraciadament. Per això en Tomàs Molina i aquesta gent no pot fer mai prediccions gaire bones a més de 3-4 dies vista, o ni així. Eh? És que realment és així, els models es descontrolen i els errors es propaguen. Llavors, encara no he tancat el parèntesi, la dependència sensible a condicions inicials en el nostre cas ens interessava perquè resulta que el sistema Picatamundi forma part d'un projecte més gran en el qual, bueno, és molt estrany, eh? Unes persones, els participants, bueno, assisteixen a, a un lloc, no? Que hi ha un gran, una parafernàlia, un muntatge informàtic i tal, i es troben uns plats i uns vins. Mengen. No? Aquesta gent menja, fa uns àpats, amb uns, fan uns tastets i beuen uns vins i han de qualificar amb una enquesta les sensacions que tenen, les percepcions que tenen. Eh? Es troben una mena d'adjectius, àcid, dolç, salat, etc, etc, fondent, cruixent, les sensacions tàctils, gustatives i olfactives. Això entra a l'ordinador, es tradueix numèricament i crida en el nostre programa que tradueix les dades d'aquests tres sentits, l'olfacte, el tacte i el gust, en una melodia. Bé, i a part també en un vídeo i en els altres dos sentits, a la vista i l'oïda, eh? Però en particular en la melodia. És a dir, utilitza el nostre programa Picatamundi per traduir, per fer una transmutació de sentits, diguéssim. Llavors resulta que quan dues persones molt expertes, expertes, vull dir, catadors, professionals, tasten un vi, aquesta enquesta la contesten gairebé igual. És la probabilitat que contestin exactament, posin les creuetes en el mateix lloc i amb les mateixes intensitats, és gairebé nul·la. Però, tot i així, es poden produir enquestes molt properes. Nosaltres el que volíem era que una petita variació en una creueta, en la posició d'una creueta a l'enquesta, ja produís dues melodies diferents. Melodies properes, amb la instrumentació, amb el que vulguis, però les melodies fossin diferents. Perfecte, caos. És a dir, dos experts contestaran lleugerament de manera diferent les dues enquestes. Això produirà potser dues llavors molt properes, 06433 o 06434, un cop hagis traduït les convencions a números. I, com veieu, això és real, si tu agafes aquella aplicació i generes les seqüències associades, al principi s'assembla, bueno, s'assemblen, són les mateixes, 9, 3, 8, 5, 9, però a partir del setè, de la setena posició ja difereixen totalment. Obtens melodies o totalment diferents, melodies o instrumentacions o paràmetres melòdics diferents. Per tant, això ens convenia molt per adaptar-ho a aquest projecte de més ampli, sensorial. Tanco parèntesi. Encara no us ensenyo. A veure. Ah, aquí, és que me l'he saltat. No, és que abans d'explicar una mica en detall, sense entrar en gaires detalls, després, si hi ha algun músic que estigui més interessat, jo no soc músic, ja soc matemàtic, llavors faré el que pugui, si algú em pregunta coses sobre com s'ha fet en més detall l'aplicació, ja intentaré respondre. Però abans d'explicar una mica per sobre com funciona, anem a escoltar ja aquest exemple que us he dit abans. És un exemple de números enters obtinguts amb la nostra aplicació logística. Llavors, el que pretenc és que comparem amb les altres dues melodies que hem vist abans, la totalment aleatòria i estranya, i aquella del Frere Jaques, que és tan infantil, és una melodia infantil i previsible, no? Hi ha una petita trampa, no us deixeu enganyar per això, està harmonitzada aquesta. És a dir, no sona només la melodia principal, sinó que hi ha un mínim acord, hi ha dos veus, però si intenteu prescindir, per això ja sona més bé d'entrada, eh? Però no, és que no he pogut, la prova ja la vam fer directament amb l'acord i no m'ha donat temps a treure-la. Però vull dir, si intenteu prescindir dels acords, intenteu comparar aquesta melodia amb les dues anteriors. Eh? Es diu, potser... Repeteixo que aquesta té un significat molt especial per nosaltres, perquè va ser la primera que vam obtenir. Vam dir, això no deu funcionar, provem-ho. I va ser la primera que vam... ens va sortir. Thank you.
té limitacions òbvies. He dit abans que aquest sistema dinàmic té tendència a que surtin molts nous i molts zeros, se'n va cap amunt i cap avall, i això es nota en algun fragment, com ja heu sentit, que un compositor està repetint una tecla aguda, té tendència a anar cap amunt. Òbviament, un compositor humà no hagués triat aquesta, o sí, eh? Però té limitacions, però està claríssim, ens va semblar clar que és una cosa situada en un punt mig, eh? I vam pensar fent més proves, vam retocar la funció perquè no tingués tanta tendència a anar cap amunt o cap avall, notes extremes, en fi. És només perquè... Llavors, detalls molt simples sobre com funciona l'aplicació. Una melodia està definida per uns paràmetres. Has de triar quin tipus de compàs, simple compost, 1 i 2, per exemple, són dos números enters. El tempo, velocitat d'interpretació, pot ser des de 0 fins a 250 i pico, però limites, òbviament, fas tries, eh? Com a programador fas tries perquè limites l'univers de possible de combinacions, que són infinites però són brutals, no? Limites. Llavors el tempo el limitem entre 70 i 150, no sé, recordo. Tonalitat, de 0 a 11 o de 1 a 12. Mode major menor, una altra tria que has de fer. Has de triar el timbre dels instruments. Hi ha un sistema internacional que és el MIDI, que hi ha 250, 128 instruments. Tries, cada un és un número enter, etc, etc. Això és important, tries una superestructura, un esquelet rítmic. La nostra melodia, qualsevol melodia que intenti ser mínimament agradable, ha de tenir un discurs. La música té una particularitat com a art en comparació amb la pintura, per exemple. Una pintura la pots veure de cop, tota, pam, està allà. La música la veus, no la veus tota de cop, la sents discórrer al llarg del temps, eh? Per tant, és una cosa que no la pots adquirir tota. Llavors, l'oient necessita característiques a les que agafar-se. És a dir, és bo que un esquema rítmic que ha sonat fa una estona, inconscientment, ho valoraràs si et torna a sonar al cap d'una estona. Necessites un esquelet rítmic, una estructura. Mínima, si tu vols, però una estructura. Llavors, nosaltres tenim una base, el programa té una base de dades de possibles estructures, són lletres majúscules, cada lletra representa 8 compassos, totes les melodies que fem són curtes, tenen 32 compassos. Són decisions que hem pres al programa, eh? Perquè per limitar, volem limitar l'univers possible de possibilitats. Són 32 compassos, dividits en 4 frases musicals de 8 compassos cada una. Cada frase musical té associada una lletra majúscula. Llavors, per exemple, si la superestructura és A, B, A, C, vol dir que els compassos de l'1 al 8 i del 16 al 32 tindran la mateixa estructura rítmica, eh? I cada majúscula es descompon amb unes minúscules, és la nostra manera de representar-ho, i em sembla que també és la manera habitual a vegades de pensar, eh, dels compositors. Cada minúscula és una mateixa seqüència rítmica de notes. De manera que aquí teniu un exemple, eh? La melodia acaba descomposta amb aquesta seqüència de 16-20 compassos, de fet, eh? Cada minúscula són dos compassos. Aquests compassos s'omplen, aquí també limitem, eh? No amb qualsevol valor rítmic de la nota, sinó amb una mena de base de dades, va, base de dades, no hi ha gaires possibilitats, eh? És a dir, l'omplim amb rajols rítmics, per exemple, un tercet de corxeres, una negra en punt, una blanca, una altra blanca, fins a omplir la longitud del compàs, eh? No li deixem fer qualsevol cosa, per tant, eh? Hi ha uns grups fets i, bueno, això és decisió, pura decisió estratègica, compositiva, si voleu, de l'altre company meu, que per cert m'he deixat de m'he oblidat de citar-lo, és en Xavier de Palau, és el músic electrònic que m'ha ajudat a fer això, eh? Entre tots dos he fet aquest programa. Ell va decidir aquests rajols rítmics i no altres. I finalment es determinen les notes mitjançant el sistema caòtic, com ja he explicat. Les notes, vull dir, la melodia, eh? Bueno, un cop construïda la melodia principal, es decideix si hi haurà un o dos acords per compàs. És així de pobre, no admetem tres ni quatre ni compassos que s'allarguen fora perdó, ni acords que salten la barrera del compàs i passen al següent, no? Són decisions, nosaltres anem podant, eh? Anem limitant l'univers de possibilitats. Es decideix si l'harmonització serà normal o tensada, això els músics sabran millor que jo el que vol dir, que essencialment vol dir que toques més notes,
Estires més l'acord corresponent, toques més notes de les tres bàsiques. Es trien els acords, es fa una estadística a cada compàs i tries quin acord hi va allà. Per cada veu, perquè fem diverses veus, també tries, repeteixes el que acabo de dir per cada veu, superestructura, etc. Es decideix com es despleguen els acords, un acord es pot tocar amb un ritme determinat, notes simultànies, arpegiat, etc. I finalment tries el timbre dels instruments, etc. I finalment el que fa el nostre programa, construeix un PDF amb la partitura. Ara després veurem un exemple perquè farem demostracions aquí, us demanaré que em canteu un número, entrarem i a veure si tenim sort i surt una melodia maca. Construeix un arxiu MIDI que després es passa a un arxiu WAV que ocupa molt, després el comprimeixes i tens un MP3, que és potser el producte que s'aportaria a un usuari final, el PDF amb la partitura i l'MP3 comprimit perquè es pogués escoltar. Llavors, això, a propòsit del programa, era un joc, és una paranoia nostra i s'ha acabat. A part, tret que forma part d'un projecte més gran, que aquest projecte sí que té altres expectatives, però expectatives. Pot una melodia, ara veurem quin tipus de melodia surt, finalment una melodia acabada. Podria guanyar un Grammy directament, o sigui, d'aquest ordinador ho presento i guanyo un Grammy. El Grammy a la millor tonteria? Potser sí. No, la resposta és no. Per què no? Per infinits motius, com saben molt bé els músics que m'estan escoltant, que potser ja s'hauran emportat les mans al cap, però tranquils. Està clar que les melodies que sonen són rígides, són robòtiques, són de sonoritat clàssica. Ja veieu, si algú hi entén de música, totes les opcions que he fet són per... no hi ha modulació, no hi ha canvi de res, no hi ha harmonització arriscada per res. Una cosa molt important, no hi ha canvis humanitzadors amb la velocitat d'interpretació. Si tu demanes un robot que interpreti, un ordinador que interpreti una partitura, clava exactament les notes al temps que li toquen. I això, curiosament, empobreix la melodia. Quan una persona toca, sempre s'avança o es retarda respecte al temps que tocaria. I això li dona riquesa. A més, poden ser decisions del propi intèrpret. Llavors, a més, la tímbrica no està en funció de la melodia. És a dir, pot sortir una melodia molt aguda interpretada per un saxo soprano. Una cosa que realment sona malament. Has de... En fi, però bueno, són els riscos que té la composició automàtica. Fer les coses així és el risc que té. Tot i així, això és el que ens ha agradat molt i per això m'atreveixo a explicar-ho a xerrades i m'agrada ensenyar-ho, tot i malgrat tot això, una proporció bastant important, no sabria dir quin percentatge, 40%, de les peces generades són bones melodies, ho sento, crec, a mi m'agrada. Són susceptibles de ser bones melodies. En tot cas, poden proporcionar idees base a un compositor que després, retocant, canviant la tímbrica i fent 10.000 retocs, li pot proporcionar una bona idea. Per exemple, el meu company, en Xavier de Palau, que és l'altre, el coautor d'aquest treball, ell, no sé, a vegades li han encarregat, és compositor, li han encarregat, necessito 15 peces curtes per d'aquí 10 dies. Les muses l'abandonen. El tio es queda fet pols, passen els dies i no té cap nova idea. Ell creu fermament que això pot servir com un sistema d'ajuda a la composició musical. Deixes que el programa treballi durant tota la nit, que vagi generant melodies i l'endemà te les escoltes. Realment és factible que una melodia d'aquestes et desencalli, et proporcioni una idea, una embrionària per desencallar la inspiració. Llavors, potser una possible sortida comercial que no ens hem plantejat mai, que suposo que mai arribarà enlloc, seria com a sistema d'ajuda a la composició musical. Com a màxim. Deixem-ho aquí, diguéssim. Llavors ara us ensenyaré unes quantes melodies de les moltes que hem anat generant. Guardem les que ens agraden, per tant, les que sentireu no estan mal, diràs, home, està bé, perquè ja estan triades. I després, perquè veieu que no hi ha trampa ni cartró, farem experiments aquí, us demanaré un número enter. Si algú creu amb el que sigui, i té ganes de donar-me un número enter que sigui molt significatiu per ell, la data de naixement, el número de DNI, qualsevol cosa, veurem quina melodia personalitzada li correspon, per exemple. Després farem experiments. Ara anem escoltant les quantes melodies. A mi la que més m'agrada és aquesta. No comparteix l'opinió del meu company, ell és músic i suposo que té altres. Aquesta és la que sempre ensenyo primer perquè a mi és la que m'agrada més. Aquesta.
és perquè resulta que ja, si se li aplica a la melodia un efecte que es, suposo, jo no hi entenc, eh? Que segons quins equips de música notaries que la música et ve de màgica. I si no està incorporat aquest efecte, potser no. Bé, altres que us ensenyo dos o tres més i després anem al show a fer-ho aquí. No sé, aquí aquesta és molt rockera, a mi també m'encanta. Ràpidament aquella característica que us deia de l'estructura. Per exemple, en aquesta és molt fàcil apreciar què passa amb la percussió, que és el que és més evident. Això seria, crec, si no m'equivoco, A, B, B, C. Per què? Aquí teniu la barra de tot el que dura la melodia. Si va dir, diu en quatre parts iguals, i em poso a la primera part, no sona percussió, segurament. No hi ha bateria. Ara estic arribant al segon quart de melodia i entra la bateria. Això vol dir que has canviat de majúscula. L'estructura diu que ara ha d'entrar una bateria. Ara tenia el terror. I això s'allarga. S'allarga fins a les tres quartes parts, per això dic que és A, B, B, perquè les parts segona i tercera, el segon i tercer quart segueix funcionant el mateix esquema, i al final dic que és C i no A, perquè A volia dir que no hi havia percussió, i sí que sona alguna cosa, un platet, al final. Sí que sona percussió, però d'una altra manera. Bé, llavors això, analitzant detingudament la melodia, vas trobant totes aquestes característiques combinatòries que nosaltres hem restringit, eh? Veus clarament. Bé, n'hi ha una que m'agrada molt i ara no la veig. Us ensenyo una més i després passem, si voleu. Mira, aquesta és una mica gamberra, no sé, a mi em recorda... Es diu robot perquè em recorda, no sé, un robot volador que està fent riure uns nens, no sé, que està fent el tonto volant per l'espai i fa riure uns nens. No sé per què, això és el que em suggereix aquesta... Ah, mira,
Ja acabo, eh? Aquesta, em sonava, la vam generar i dic, hòstia, el cotxe fantàstic. Si algú recorda aquella sèrie, ja fa molts anys, s'hi sembla molt. Si voleu fem això, alguna prova, a veure què surt, si tenim sort o mala sort. A veure. Vale, PowerPoint on està. Abrim d'aquí. Va. Si algú del públic està interessat en un número enter concret, farem una prova. O diverses, eh? 6, 9, 6, 5, 2, 3, 1. Sí? Està generant les notes. A veure, brass, no sé què vol dir, bright acústic, fred, un baix fretless, efectes i bateria. No sé, a vegades pot triar combinacions d'instruments terribles, eh? Ja ho controlem una mica, però no sempre. Llavors, pot passar a tot. Això no pots triar a tu? No. Això volia... Composició automàtica vol dir automàtic. Llavors... Bueno, llavors, se suposa que ha creat un directori que es diu PM... Sí, 6, 9... Vale. Llavors, el primer que podem veure és la partitura, si voleu, si és... Per exemple, la tonalitat i tot això... Tots els paràmetres, tots, són determinats a partir de la llavor que m'hauràs donat tu. El número inicial ho determina tot. Aquesta és la partitura. Bueno, té 6 o 7 pàgines. Al final veus una mica les dades, els patrons, en fi, aquí els números que ha triat ell. Superestructura, temps compost, com vas compost, diatònica, F sharp, que no sé què vol dir, no sé quina nota és, però l'F fa sostingut, menor, major, això on surt, major, sí, surt aquí, major, sí. Va, en fi, dos acords per compàs, i ara anem a escoltar a veure com sona, a veure. No està malament, però per exemple al final, que hi ha tantes semicorxeres, no? Aquest instrument, que no sé quin és, arrossega les notes i un instrument de, diguéssim, de corda picada hauria sigut molt millor, per exemple. L'opció de poder seleccionar els instruments fora clau, eh? Sí, no, és que l'únic que volem és... és a dir, si t'interessa la melodia ja la retocaràs, canviaràs els instruments, sistema d'ajuda, eh? No sé, alguna vegada hem obtingut algunes melodies maques, maques, molt maques, no sé, no se sap mai. Però sí que ens interessava que fos totalment automàtic, eh?
Fem una altra prova, si voleu, i després contestem preguntes o fem el que vulgueu, eh? No, no sé, no. Fem una altra prova, a veure si no surt tan estrident com aquesta. Si algú em vol cantar un altre número, entès? Espera un moment, el del Vila-real te'l saltes o... El 3-3? Ah, sí, primer van el 3. 3-3, 1-4. 1-4 o 4-1. 1-4 perquè hi havia més gent de l'Atleto. 1-4. No, el que hauríem de fer... Escolta, aquí el que hauríem de fer és posar la data del final de Roma, a veure si surt una melodia maca o no. Això està clar, això és... Caixa de música, vibràfon, ui, sintetitzador, baixi. Ah, veus? No, pot estar bé. Llavors, no, anem enrere, aquí no surt. És... 2-6, aquest. Bueno, són esquitxos de genialitat, i hòstia, una de cada, no sé quantes, 20, 30, no? Llavors, avui potser tindrem la mala sort de... Però, no sé, és que... Em repeteixo, no. Em poso una... Mira aquesta, per exemple, és molt curta. Si algú vol fer una preguntes, les que vulgueu, o fer una altra prova amb algun número, vosaltres mateixos, maneu. Observació, digues. Demana
abans, podríeu incidir en anar més enllà, és a dir, que tu donis la seqüència de números, després puguis triar tu l'estructura a la tonalitat i altres paràmetres, que per exemple ara te'l genera d'una manera aleatòria i d'altra manera podries tu sí que intervenir. Sí, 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 sí. Fins i tot, inclús amb harmonies. És a dir, vull que m'harmonitzis sí. Això amb triades, quadriades o un altre tipus. Exacte. Sí, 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 és ben fàcil. És a dir, no deixar-ho, diguéssim, d'aquesta manera que tot ho genera la màquina. És ben fàcil. És a dir, fins i tot és fàcil tractar l'arxiu, podries agafar aquest, que és, tens el MIDI, amb el MIDI pots treballar directament, pots canviar el timbre de l'instrument, és canviar un 8 per un 24, pots canviar moltes coses directament amb el MIDI, o podries fer un programa que sí que es pogués incidir. Sí. Nosaltres l'objectiu inicial era aquest, composició automàtica i... I la selecció d'instruments que es cal. Sí, ja seleccionem, eh? Seleccionem una mica perquè, no sé, el músic va fer tries de l'estil, si fots un saxo no hi ajuntis la trompeta. Ja hem podat per aquí, però... La cançó Frere Jacques no corresponia als números o les notes? No, el que passa que ho he fet perquè sí que eren quatre notes, quatre, després són, no són, era 8, no, era 1, 2, 3, tres que pugen en escala, no, era il·lustratiu. No he dit que correspongués exactament a allò, eh? La primera sí, la primera i l'última, la generada amb la funció caòtica, sí, no, allò era simplement... Però si t'hi fixes sí que era... Són quatre que es van repetint, però no eren aquelles. No eren aquelles. I el 888 no correspon perquè ja que es puja. El número 6 o el número 5, quines notes són? Ui, no ho sé. A veure, això és en vistes de simplificar l'exposició. Vull dir, això és MIDI 100%. Jo ara no recordo, el músic sí que t'ho sabria dir. Hi ha una codificació, és una convenció, i ara no recordo. Hi ha del 0 al 12, que és tota l'escala, no sé com es diu. Cromàtica, tota, i òbviament pots pujar i baixar amb desplaçaments, però no et sé dir exactament. En tot cas, és igual, perquè això que efectes expositius jo ho he dividit en números del 0 al 9, perquè quedés quadrat, 10 números, però és igual, quan tu has de triar, per exemple, no sé, si és mode major o menor, triar entre un 1 i un 2, el que fas és tornar a tirar l'aplicació aquella, la funció, i si te surt un número més gran que 0,5, si caus a la banda dreta de l'interval, tries major, o menor, si caus a la banda esquerra, menor. Si has triat entre tres opcions, si cau entre 0 i 0,33, entre 0,33 i 66, divideixes l'interval amb el número d'opcions que t'interessi. Si has de triar entre 12 notes, divideixes entre 12, tires i el punt, allà on et caigui, et marca quina opció tries. De fet, això de triar el primer decimal correspon a dividir-ho en 10 parts i triar allà on cau. Sí, la llavor determina exactament tota la seqüència i per tant totes les tries que fa el programa, tot queda determinat. Sí, sí. Hi ha reversibilitats? De MIDI pots trobar un número 7? De fet, no. A veure, o sigui, teòricament sí. No, a veure si ens entenem. No ho pots fer ni en teoria ni a la pràctica, en aquest cas. Perquè, és a dir, prescindint de la informàtica, parlant només de matemàtiques, fixat un MIDI, i per tant una melodia, i per tant una seqüència de números enters, no hi ha un únic punt de l'interval, 0,1, que dona lloc a aquesta seqüència. O sigui, va? Sempre triem el primer decimal. És a dir, punts diferents, tu no mostres tota l'òrbita, talles, tries un decimal o tries alguna característica del número. Llavors, números probablement molt propers poden donar lloc a la mateixa seqüència. El que passa que números enters diferents, aquí sí que, bueno, és que és molt complicat, però la resposta a la pregunta de si en aquest programa d'ordinador, quan entres dos enters diferents surten dos melodies diferents sempre, és sí, sempre són diferents. Ara, si pots determinar unívocament la llavor inicial a partir de la melodia, de fet és no, perquè hi ha alguna obstrucció teòrica, de teoria dinàmica d'aquesta funció. Però vaja. De fet, hi ha infinits números, diguéssim, hi ha un infinit molt més gran de números, o no? No, anava a dir una cosa que és falsa.
Sí, alguna vegada. Sí, per exemple, fa poc aquesta xerrada algú em va cantar els primers decimals del número pi, 3, 14, 15, 92, sí. Però està bé, potser el tinc per aquí tot, no? Sí, ho he provat. Sí. N'hi ha molts d'altres, la constant de Planck, depèn de si ets físic o si ets el que siguis. Sí. Dos interseguits faran melodies potser molt Absolut, diferents. radicalment diferents, sí. Només partim de les tonalitats major i menor. Sí. És a dir, no pensat en les vocals. No. Ara estem, bueno, estem començant a pensar, no sé què, un sistema compositiu radicalment diferent, que no sé si l'acabarem mai, però que si funciona pensem que és una cosa salvatge, salvatge, revolucionària. O sigui, una cosa molt bèstia. Aquí partiràs de l'harmonització i després faràs la melodia, no al revés. I llavors, bueno, és una cosa... No, no sé si funcionarà. És molt complex. Però aquí diguéssim que la idea seria que hi haurà un paràmetre, posem, per simplificar entre 0 i 1, que variant aquest paràmetre obtindràs músiques d'estils diferents. És a dir, un valor d'aquest paràmetre proper a 0 et produirà un rock, un blues, eh? Sempre els mateixos acords del blues i del rock i tal, sempre la mateixa tonalitat. Puges i sonarà més a jazz, segueixes pujant i s'acostarà a una melodia folklòrica, no sé què. Si ens en sortim. Però estem canviant radicalment. No té res a veure amb això. Utilitza grafs, xarxes molt complexes i coses molt... I si entrem a la web, que des del principi ho podrem provar? No. Ah. No. Encara no, perquè per diversos motius encara no sabem com organitzar-nos, com si penjar el programa, què fer. De totes maneres, enviant-me un correu electrònic, te puc fer totes les proves que vulguis, t'envio totes les melodies que vulguis. Ho he fet molt sovint, de fet, no para d'enviar-me la gent números, jo vaig responent amb melodies i cap problema. Ja un dia arribarà que ho penjarem però de moment encara no volem mostrar ni tan sols el codi, no el codi font, sinó l'executat. Així no tenim pensat comercialitzar-ho, en principi. En principi no, som així de... Bueno, els Però matemàtics són així. tenim Sí. gratuïtament tampoc. Home, és que gratuïtament poden passar coses. Eh? Ja ens han intentat fer alguna trastada. No amb això, però amb l'altra part, i estem molt escamats. No? No sé, sense entendre res de coses legals i res, no, ens hem tancat amb allò. No volem... És nostre, i escolta, i ho ensenyem, ho expliquem, i ho executem quan vulgueu, però... I no tenim pas pensat treure un profit econòmic, perquè no, encara no. Bueno, avui per aquesta xerrada em pagaran uns euros, però tret d'això, no. Sí, perdona. Si fas algun busques algun fer música fractal, Sí. música d'això, trobes programes Troba, sí. S'ha que fet música amb, per demanen. exemple, el genoma humà. Sí, com que s'ha desxifrat el genoma humà, tota la seqüència dels aminoàcids, reinterpretant, tens una seqüència, reinterpretant a notes i escoltes el genoma. Bueno, sí, és una manera, és una manera. Nosaltres, sí, és una cosa similar. Eh? Una cosa similar. No deixa de ser un joc. Jo tinc la sensació que aquest és un joc més seriós, en el sentit de que, jo què sé, ens hem pensat més quines característiques, com podíem triar les notes. L'altre és dir, ai mira, no sé, agafo el número pi, va, que tens infinits. Ho reinterpreto amb alguna convenció musicalment i a veure què sona. Vale, sí, és... I música fractal igual, eh? S'han fet coses, sí. Però són jocs d'aquest estil. Normalment quan es penja la música, quan es comercialitza música fractal, està retocada, òbviament. Eh? Que no li deu... Sí? Vols dir que cal, si som poquets.
deia que fes el llibre, registrar-se a la web del Cremat, i els professors de música que esteu aquí, que tots ho veieu abans, també esteu convidats per rebre informació de les activitats que organitzem. Dintre les activitats que organitzem, recordar que la setmana vinent tenim una conferència també el dijous vinent a l'edifici de Rosensat, aquesta vegada sobre multiculturalitat i matemàtiques, la Xavier Vilella, doncs us podeu inscriure. I l'última cosa és recordar també que aquesta conferència quedarà enregistrada i que en un futur relativament pròxim la penjarem a la web del Cremat junt amb el PowerPoint que ens servirà molt amablement i amb el progrés i algunes de les melodies. Sí, a la web de l'Arengi i a les quantes. Sí, sí. Res més, agraït a David la intervenció, l'exposició, que és un estat gens caòtica, hem tingut el to i el ritme. No? Podem aprovar nota?